L'objectiu és doble. Per una banda, explicar totes aquestes possibilitats de digitalització i fins i tot les oportunitats que tenen les comunitats de regants i comunitats d'usuaris per digitalitzar-se i a la vegada també recollir les sensacions i la visió des del propi sector de les dificultats que tenen en aquesta digitalització. I avui estem aquí reunits per parlar del projecte Smart Green Water, que és un projecte europeu en el qual tenim com soci l'IRTA i el Departament d'Agricultura de la Generalitat, així com socis de tot arreu d'Espanya i del sud de França. Què tractem? Per nosaltres el tema prioritari per als anys que venen, és a dir, l'escassetat d'aigua i la necessitat d'innovar, de digitalitzar per poder donar solucions al reg perquè sigui capaç de respondre a l'escassetat d'aigua que anirà augmentant els anys que venen. De tecnologies n'hi ha. Ara bé, no tot es redueix a la disponibilitat de tecnologies. Un escull important, un coll d'ampolla, és després com aquestes tecnologies es posen en pràctica. I aquí tenim més complexitat de temes d'organització, des de la gestió de les dades, de gestió dels accessos a aquestes dades. O sigui, la tecnologia hi és i no hauria de ser el limitant. El limitant i el pas que crec jo que s'ha d'abordar més és com gestionem aquesta tecnologia, com l'abordem a nivell de costos, a nivell d'implementació, a nivell de flux de dades, de permisos d'usos de dades, etc. Si volen tenir una governança de l'aigua útil i eficient pels regants, per les comunitats de regants, des de la base, que són els regants, fins a les administracions, en termes de presa de decisions, en temes de l'aigua, no podem obviar la importància, o més ben dit, lo imprescindible que és un procés de digitalització de la informació, de les dades, quanta aigua consumim, quanta aigua necessitem, quina qualitat té. Fa 2 anys i aquests ja anem pel tercer, que hi haurà restriccions d'aigua. Hem de tenir molta informació i l'aigua poca que tindrem, que sigui eficient al màxim. Fins ara no sabem tocar la tecla de fer que plogui i com que no sabem fer ploure, doncs mirarem d'estalviar el màxim d'aigua possible i gestionar-la de la millor manera que sapiguem. A partir d'aquí anar aprenent i anar sapiguent més coses. Des del Catalan Water Partnership, el clúster per l'ús sostenible de l'aigua de Catalunya, també volem promoure solucions digitals per millorar l'eficiència en el reg de l'agricultura. Per això, a la jornada d'avui han vingut diversos socis i entitats del clúster per poder donar a conèixer totes aquestes solucions que van encaminades a reduir el consum d'aigua en el sector agrícola i millorar la seva digitalització.